Hola a totes i benvingudis. Soc la Mireia, l'actual coordinadora del CEJAS, i vinc a presentar-vos una mica les ponents d'aquesta càpsula del CEJAS. Moltes de vosaltres ja sabeu que anteriorment nosaltres hem fet diverses edicions del curs d'atenció a la sexualitat en l'adolescència, un curs on des del CEJAS hem intentat arribar a professionals de diversos àmbits i mostrar com nosaltres, com a centre especialitzat, arribem a la població jove. Aquest any substituïm el curs d'atenció a la sexualitat en l'adolescència per aquestes càpsules concentrades i que també s'han fet possibles amb el suport d'Organon, unes càpsules que anirem realitzant de forma periòdica, on esperem abraçar diferents temàtiques que a totes ens poden semblar prou interessants per a generar pensament crític i debat sobre com es porta a terme i com podem millorar l'atenció que donem totes. En aquesta ocasió comptem amb l'Alba Martínez, una experta en antiracisme, a dia d'avui una de les assignatures més pendents per part de tot el sistema. L'Alba ens ajudarà a trencar una mica aquesta mirada blanca de la que partim totes per tal de poder fer una atenció més inclusiva i igualitària per a tothom. D'altra banda, després d'ella, la Mara Amat ens parlarà de l'entrevista a l'adolescent i de com acompanyem en l'elecció del mètode anticonceptiu, procurant trencar amb els mandats de gènere. Uns mandats que estan tan integrats i arrelats quan estem parlant de mètodes, entre moltes altres coses. I, per últim, el Jordi Baroja ens parlarà una mica de masculinitats, de com generar noves masculinitats i com incloure més els nois i vincular-los a centres dedicats a l'atenció en tornar a la sexualitat. Ja estic. Espero que us agradi i que a l'acabar us sentiu tan còmodes per poder compartir qualsevol comentari a través del qüestionari d'avaluació que us farem arribar per mail. I tenint en compte que aquest qüestionari a nosaltres ens ajuda molt per poder millorar i seguir fent aquestes càpsules. Llavors, us deixo amb l'Alba Martínez. Hola, bona tarda a totes i a tots. Jo sóc l'Alba Martínez. Després de la introducció de la companya, m'agradaria afegir una mica que avui vinc a parlar també des de les meves vivències com a persona nascuda a Catalunya, però racialitzada, amb família guineequatorial i al sud d'Espanya. I a part d'aquesta experiència personal que implica estar a diferents espais, també amb el privilegi de tenir una situació administrativa correcta i de ser una persona afrodescendent amb la pell clara, però amb cert coneixement, el coneixement situat del que he pogut viure jo després de diferents passejades o caminades per diferents serveis i alhora també, no només com la meva experiència particular, sinó també la meva experiència professional com a sociòloga i com a persona que ha estat vinculada a dos CIATs, Serveis d'Informació i Atenció a les Dones, i ha fet atenció a dones racialitzades, a dones blanques, a dones migrades. I actualment jo també com a treballadora a la Generalitat, a la Direcció General de Migració, Refugi i Antiracisme, i com apliquem tota aquesta perspectiva. Llavors, el que avui us vinc a presentar és tot el que he pogut anar recollint respecte a l'antiracisme, el que falta per aplicar relacionat amb la garantia dels drets sexuals i reproductius. Jo no soc una persona experta en aquesta temàtica, en drets sexuals i reproductius, però sí que puc dir que vinc d'un recorregut, tal com us he explicat, on puc compartir amb vosaltres certes qüestions que cal que ens hi posem perquè anem tard. Llavors, a partir de la meva exposició vaig a compartir pantalla amb la presentació que tinc preparada. Es veu bé?
Doncs el que farem avui és això. Moltes de les professionals que esteu aquí és possible que no conegueu què és la perspectiva antiracista i també, molt possiblement, el que conegueu de la perspectiva antiracista es queda en una qüestió molt superficial, molt des del prejudici. Llavors sí que m'agradaria mostrar aquesta part crítica i vincular a com en la vostra pràctica professional es pot aplicar o podem millorar. Per tant, el que avui veurem és com el marcador racial, un nou concepte o una nova manera d'identificar els cossos, com el marcador racial acaba transversalitzant diferents drets i en aquest sentit en l'àmbit de salut sexual i reproductiva en joves i adolescents. Avui l'objectiu és aquest, és poder canviar una mica la mirada i poder sacsejar quina és la nostra pràctica en el nostre dia a dia. És cert que quan es parlen d'aquests temes, per experiència d'altres formacions, és cert que quan es parla d'aquest tema s'acostumen a generar espais de certa resistència, perquè la gent, de manera individual, acostumem a evitar aquesta responsabilitat individual sense poder anar més enllà i veure que és una qüestió sistèmica, igual que a vegades parlem del patriarcat com un sistema de poder. Llavors, que tinguem clar i que també m'agradaria que siguéssim, com ho diria, que poguéssim tenir la capacitat de poder obrir aquesta paraula, aquests conceptes i poder-los integrar en el nostre dia a dia. Avui intentaré fer una mica de panorama de què és l'antiracisme, però jo també tinc l'objectiu de que a partir d'avui comenceu a veure les vostres interaccions, les vostres eines, les vostres pràctiques, inclús el model biomèdic a nivell ja més estructural, com afecta a les persones racialitzades i de quina manera es garanteix l'atenció. He preparat la sessió, la minisessió, però espero que sigui intensa i profitosa, però el que he fet una mica és la introducció en referent al tema. Després parlarem una mica de la perspectiva antiracista amb alguns conceptes claus. Aclarirem alguns conceptes que segurament ens han sonat i que potser cal remarcar. Quins reptes puc veure des de tot el meu recorregut professional i també personal? Quins reptes crec que ens hem de plantejar? Segurament que hi ha molts més. I quin és l'abordatge que hauríem de fer, almenys aproximar-nos per tenir una mica aquesta mirada antiracista i al final de tot una mica de reflexions en què ens quedem o què podem fer també. Aquesta part de com a agents també és important que hi siguem aquí, que ens interessi aquest tema i és molt important i que ens considerem agents de canvi, igual que el CEJAS s'està considerant i està potenciant aquesta formació sobre antiracisme, la qual és una qüestió que ara es treballa i es té com inqüestionablement, per una qüestió de drets, que puguem cada vegada tenir més aquest compromís. Per tant, el plantejament amb l'encàrrec que em van fer per avui era quina és la situació que tenim, quin tipus de model de salut tenim en termes de drets sexuals i reproductius a Catalunya. O sigui, el que tenim considerem que està adaptat a les necessitats de tot el jovent, està adaptat a les necessitats potser pensant sempre en un jovent que és blanc, en un jovent que és de classe social mitjana, en un jovent que té aquesta formació universitària, en un jovent també heteronormatiu, cristià, o ateu. Com pensem quan ens adrecem o quan volem
pensar en programes o inclús en el model d'abordatge de salut, no? I també qui hi ha darrere per pensar què és el que necessiten, no? O sigui, si volem satisfer aquestes necessitats, no? I aquest se suposa que és l'objectiu, hem de tenir en compte quines són les desigualtats que vivim, les persones racialitzades i tot el jovent, en aquest sentit de Catalunya, i com això està vinculat en el poder accedir als drets sexuals i reproductius. Perquè tenint en compte les desigualtats socials, econòmiques, culturals que patim les persones racialitzades, ens ajudarà després a poder garantir els drets i alhora també a no fer segons quins comentaris, a no fer segons quins qüestionaments i almenys aturar-nos, no? I tenir aquesta, doncs, no tenir aquesta valentia de dir sense analitzar prèviament. Primer de tot el que em vaig posar com a investigar mínimament, a veure si podia aconseguir dades sobre quina és la situació actual a Catalunya. Vaig trobar programes de com aplicar, vaig trobar bones praxis que les podem trobar totes per internet, però no vaig trobar la diagnosi actual, o sigui, què passa quan creuem raça, quan creuem gènere i quan creuem la salut sexual i reproductiva. No teníem una foto, almenys jo no l'he sabut trobar. Vaig arribar a trobar la resolució que va haver-hi al Parlament Europeu l'any passat sobre justícia racial, no discriminació i antiracisme a la Unió Europea, on hi ha com certs mandats, com es demana aquesta condemna, com les minories racials, ètniques, religioses, lingüístiques i persones migrants, inclús les persones LGBTQI, siguin víctimes de racisme estructural i estiguin discriminades en els diferents àmbits, doncs això que s'ha de condemnar i s'ha d'afrontar. Però sí que és cert que no podem tenir aquesta foto perquè a dia d'avui no tenim tampoc no tenim el perfil ètnico-racial encara a les nostres bases estadístiques. També és un gran debat metodològic, el qual avui no tenim temps per abordar, però també és cert que sense aquestes dades tampoc podem saber com està la situació, o almenys per veure quina és la realitat social amb la que ens trobem. Sí que en aquest mandat hi havia algunes, us recomano també que feu cerca, en aquest mandat sí que vaig veure com es marcava, com es destaca que amb nombroses dones d'origen africà i altres dones racialitzades sofreixen pobresa i exclusió intergeneracionals i reiteradament s'inclouen entre els grups amb un menor accés als serveis sanitaris, sofrint discriminació en els serveis d'obstetrícia, maternitat i pediatria. Vull dir, hi ha indicadors de que les coses no s'estan fent bé i hi ha indicadors de que ens hem de posar les piles ja a nivell de mandat europeu, no per una qüestió que a vegades podem pensar ideològica, perquè moltes vegades el ser racista o el pensar en el ser racista es vincula molt en el posicionament polític de dreta o d'extrema dreta, però no és aquest. Evidentment que el posicionament amb l'extrema dreta en els estudis sociològics sí que ho vinculen amb el que fa la vulneració de drets de les persones migrades i els delictes d'odi, però estem parlant d'una relació, un sistema de poder pel que fa al racisme. Sempre es vincula, i també des de l'activisme, es vincula amb el patriarcat, com és una relació que ordena socialment i jeràrquicament a les persones. En aquest cas, el racisme en funció del sentit, però això ho veurem més endavant. Passo pantalla. El que també vaig trobar, paral·lelament, és quina és la situació a nivell de vulneració de drets humans, no concretament del que ens, diguéssim, obliga ara, però també perquè tinguéssim una foto, per si sou persones que no esteu vinculades amb la temàtica, de Sol Racisme, és l'ENS com és l'entitat que lluita contra el racisme, que fa atencions, que té una oficina i que denuncia el racisme sistèmic a Catalunya, i aquest va ser l'informe del 2020 on es veia com
les denúncies que havien rebut, com les identificaven. Llavors, diguéssim que en aquest sentit les dades no són altes, també pel tema de la infradenúncia, és a dir, no és fàcil anar a denunciar pel tema de falta de confiança a les institucions. Llavors, el que podem veure és com hi ha discriminacions en l'accés als drets socials, que seria tema d'àmbit sanitari, i amb un 12%, i com demanen que els empleats han de tenir cura dels drets de tothom, garantint-los i protegint-los i no permetre que la desigualtat de tracte i la discriminació formin part de l'atenció de les persones, sigui quin sigui el seu origen, la seva nacionalitat, la seva religió o el seu color de pell, ja que les denúncies identificades venen des d'aquí. Us volia fer com una mica de foto, de panorama de la situació, i a banda volia rescatar una feina que hem fet i s'està fent des de la Generalitat, des del Departament d'Igualtat i Feminismes, concretament des de la Direcció General de Migració, Refugi i Antiracisme. L'any passat vam fer un avantprojecte, vam fer un procés participatiu a diferents territoris de tota Catalunya, on reuníem a persones racialitzades, a persones que treballaven i treballen amb persones també racialitzades, per fer aquesta consulta pública per elaborar una llei contra el racisme, que estem en elaboració. Una d'aquestes sessions va ser amb joves racialitzats, únicament hi havia joves racialitzats, i es va parlar de diferents temes. Llavors, avui us volia aportar també com una espècie de foto molt, en aquest sentit, una foto molt superficial, perquè no us he portat l'anàlisi ni us he portat, diguéssim, la llei, però sí que crec que podem extreure grans vivències del que està passant a dia d'avui i de com es parla, del sistema sanitari i de l'atenció que rebem i del que pensem. Llavors, us vaig a llegir i anem pensant, anem fent. En l'àmbit de la salut és molt important que hi hagi perspectiva antiracista perquè hi ha patologies racials. Com tot s'estudia des del cos blanc i de l'home, no es diagnostiquen. Aquesta noia va compartir el cas d'una amiga seva de com el sistema mèdic no sap diagnosticar el que li ha sortit a la pell. Per això enfatitza que si no s'incorpora la perspectiva antiracista a la salut, hi ha moltes malalties a les pells negres que no s'acaben de reconèixer. Això ho podem traslladar a la nostra pràctica diària. Nosaltres estem utilitzant barems que són excloents, estem utilitzant formes de fer que no inclouen a les persones blanques. Inclús em podeu dir, és que hi ha la carrera d'infermeria, la carrera de medicina, que és així. Doncs, sabent d'on venim, sabem els antecedents que tenim, com podem nosaltres transformar per ser més inclusives a la nostra pràctica. Després, una altra noia ens comentava: soc afrodescendent, crescuda a Catalunya, i he passat per moltes situacions horribles als serveis de salut en les que a mi i a la meva germana ens han revisat les nostres parts perquè ens assignaven automàticament que podíem estar mutilades. La meva mare sabia que era privar la nostra intimitat, però com sempre estem en el punt de mira, ella no volia liar-la a les professionals per protegir-nos. Aquí tenim una noia negra, la qual, de manera automàtica, quan entrava al sistema de salut, se li assignava unes maneres de fer. Unes maneres de fer sense valorar res més i com ella, de forma reiterada, ha anat veient que el dret a la intimitat, en aquest cas, estava totalment desprotegit. Després, parlant també de com... Tot això després ho anirem vinculant amb els elements i els conceptes que us aniré explicant. Sempre em diuen que sóc exòtica, com si això fos un piropo. Des de la blanquitud potser pot semblar un piropo, però des d'una persona racialitzada que sempre és qüestionada, que és vista sempre diferent i que sempre hem de veure com s'intersecciona el gènere, com s'intersecciona l'heteronormativitat i com s'intersecciona la raça. Continuem. En el moment que vaig ser mare,
aquí ho vaig veure clar. Sempre em qüestionaven les meves formes de ser mare. No podia dur amulets a sobre que per mi i la meva cultura tenen molta importància i per protegir-nos de les males energies. No? El tema de la maternitat, com tenim des de la visió europea, eurocèntrica, una manera d'entendre el que és la maternitat de forma correcta i el que no ho és. Aquí està parlant d'una qüestió d'un amulet, no? Que ens pot semblar un objecte simbòlic, però si comencem a preguntar a aquesta noia com va viure i què significa per ella, que ho va viure clar, no? Aquí a Catalunya o en el servei mèdic que la van atendre, el ser mare, com a persona racialitzada, segurament trobem drets que van estar vulnerats perquè no es va deixar fer el que ella volia, sinó que es va haver-hi aquesta imposició. No? Vinculada també a com es jerarquitzen les maneres de coneixement també, no? Com considerem que el coneixement blanc, científic, és el correcte i no com la importància d'aquell coneixement més espiritual no el considerem vàlid directament, ¿no? En mi primer parto, cuando pregunté por parto natural, me dijeron, estuve parir en el monte, ya no lo hacemos. Como no soy hipster, me dijeron eso. Continuem. Quan anem als serveis públics, els homes ens criminalitzen i a les dones les victimitzen. Això ho va dir un noi a la reunió que vam fer de com mirem quina és la mirada que es fa normalment a l'home que és racialitzat i quina és la mirada que es fa normalment a la dona que és racialitzada. I això ho vinculem amb la temàtica d'avui. És a dir, els homes racialitzats els veiem, projectem els prejudicis, projectem aquest relat i aquest discurs que és molt antic, o sigui, ens hauríem de remuntar també a com el colonialisme ens ha anat jerarquitzant i ha anat dient el que està bé i el que no està bé en funció de la raça, no? Veiem aquest home racialitzat que no comparteix els mateixos drets sexuals reproductius. Veiem a les dones que visiblement tenen alguna vestimenta vinculada amb algun àmbit religiós que són d'una forma determinada. Nosaltres ho fem de manera inconscient i aquesta inconsciència com es trasllada a la nostra pràctica professional? ¿Vale? Seguim. Yo antes de casarme tenía 17 años, tenía endometriosis y fui a la ginecóloga. Entonces nosotras somos gitanas, nos casamos vírgenes. Y cuando la ginecóloga me iba a poner el... Perdona, he vist que hi ha una maixacada, si voleu, quan estigui finalitzant, doncs obrim un espai, perquè així garantim que pugui donar el temari. Segueixo. Y cuando la ginecóloga me iba a poner el palo para hacer la eco, mi madre le dijo, somos gitanas y nos casamos siendo vírgenes. La ginecóloga le dijo, tranquila, aquí no desvirgamos a nadie. Mi madre se quedó muy parada y dejó que lo hiciera. Yo tenía la regla y no sé si me desvirgó o no. Si el personal médico supiera nuestro tema cultural, no diría esas cosas o no nos trataría así. O sigui, veiem com s'imposen unes maneres de fer, s'imposen una programació, unes formes de passar el xec, és una consulta, hem de seguir tal, i no s'imposa això que escoltem tant amb el feminisme, posar la dona al centre, posar aquesta persona, sigui home o dona, posar la persona racialitzada al centre i preguntar de quina manera ho vol fer. I preguntar si fa falta, en aquest cas, veure els tempos, si fa falta veure les formes, si fa falta... Respectant els desitjos i les necessitats, amb el que dèiem abans, quin model tenim i quin model i quines pràctiques volem. Seguim. A mi sempre m'havien dit que els agradava perquè les llatines són més calents, qüestió que em feia sentir molt incòmoda i aquesta expectativa sexual
que hi havia sobre mi no m'ajudava després a expressar-me lliurement, no? També a l'hora d'atendre a nivell de, quan parlem d'anticoncepció o a nivell de, també de maternitats, doncs com assignem certes categories racials en funció de certs comportaments sexuals, també, no? I com això és un biaix totalment racista que al cap i a la fi el que fa és vulnerar els drets d'aquestes persones. Vale. No sé fins a quin punt les formacions, això ho dèiem, no? A la reunió, al procés participatiu, no sé fins a quin punt les formacions tindrien fruits, ja que potser s'ha d'anar més enllà, perquè les polítiques de joventut, o el que es pensa en joventut, sembla que els joves només siguin blancs i que el nostre dret d'existència depèn de la nostra excel·lència, no? Sempre, des de les persones edades, diem molt, no? Sempre hem de treure bones notes, sempre hem de fer les coses per no evitar qüestionaments, sempre hem de fer-ho tot bé, perquè si no se'ns dirà aquella cosa per aprofitar-la i desacreditar-nos, no? O al revés, o haver-nos de justificar encara més, no? Bé, doncs, una mica veient quina és l'opinió de les persones racialitzades, joves, de l'any passat aquí a Catalunya, anem a començar a vincular una mica amb la perspectiva antiracista, no? O amb conceptes claus que ens ajudin com a emmarcar una mica, no? Crec que és de reconèixer, no? Que ens trobem en un sistema, no? El racisme ens trobem en un sistema que el que fa és generar violències cap a les persones migrades, ja que hi ha una jerarquització basada en la raça com a concepte de categoria, construcció social de categoria, no com una qüestió biològica, no? I aquest fenomen el que fa és estructural i el que fa és jerarquitzar i deshumanitzar amb diferents inputs, amb els mitjans de comunicació, amb els relats, amb les formes de mirar, inclús amb la vinculació en els sectors laborals, no? Com s'arriba a deshumanitzar aquesta part de la població i com s'arriba a parlar més de la guerra d'Ucraïna que el que va passar a Afganistan, no? O com algunes vides ens ensenyen que valen més que altres, no? També el que és important tenir en compte és com hi ha hagut diferents processos d'exclusió i de jerarquització racial que també s'ha fet a Europa amb les persones del poble gitano, no? Com més enllà dels contextos migratoris que porten després d'estar aquí 5 segles, com encara se'ls acaba racialitzant i com se'ls acaba estigmatitzant aquesta comunitat, no? Hem d'entendre, doncs, que les migracions que hi ha internacionals les hem d'entendre com unes dinàmiques globals que són el resultat d'aquesta dominació del nord cap al sud, no? O sigui, hem d'entendre, això ho deia Curiel, hem d'entendre com a dia d'avui encara hi ha un sistema colonial que fa que des de les persones, des de les societats occidentals, les societats del nord, a dia d'avui es generen extractivismes, és a dir, es generen fonts de riquesa cap al nord global a conseqüència de totes les desgràcies que aconteixen en el sud global. És a dir, tot aquest capitalisme, tota aquesta globalització, tots aquests problemes de medi ambient, tot això ho hem d'entendre com aquesta dinàmica que és global i que tot el que ens està passant al nord també és perquè no hi és al sud global, no? Hem de veure com és aquesta relació que sense una no pot ser l'altra. Europa, des de fa segles, ha generat aquesta construcció de raça, durant la colonització, com ja es deia el que era civilitzador i el que no era civilitzador. De fet, no ens ho han explicat a nivell de currículum escolar, no? Què és el que ha passat realment, no? Quan
la part del nord global ha anat a la part del sud global, de quina manera, no? No és vamos a hacer las Américas o vamos a descobrir América, sinó totes aquelles violacions, tota aquella expropiació de materials, de coneixements, de sabieses, no? De drets també, de drets humans, no? Que ara avui dia tenim la capacitat de dir que no hi són als països en vies de desenvolupament. Doncs aquest procés de racialització, amb mecanismes estructurals, no només amb qüestions dialògiques i amb qüestions discursives, sinó amb mecanismes, amb institucions, amb metròpolis, amb tot un seguit d'economia circular, de quina manera es generen aquesta separació i aquesta racialització dels cossos, com són diferents, com ells són inferiors, com ells no tenen aquesta civilització que tenim nosaltres des d'Occident. Com per exemple el que us comentava abans, com moltes vegades la percepció hegemònica que es té de les dones migrants, com a mancances, com a víctimes de la seva cultura, com a submises, com tenim aquesta capacitat des d'Occident de posar aquestes categories que infravaloren tant les persones racialitzades. Tot això que avui us estic explicant en temps rècord s'impregna i es contamina a totes les àrees de la nostra vida, a tots els nivells, i s'entrellacen aquests sistemes de dominació amb els altres existents, amb el gènere, amb l'heteronormativitat i amb el capitalisme també, no? I després s'explica per què hi ha situacions i no de forma casual i esporàdica o natural, com hi ha dones racialitzades i migrades que estan en situacions precàries o que estan minvant els seus drets. Com a conceptes claus, raça, és aquesta categoria social que emergeix sobretot amb la colonització i es classifica racialment a la població. Quan t'apropes més a la blanquitud, tens aquests privilegis més garantits, i quan no, se t'assimila més aquesta deshumanització, aquesta precarització i aquesta exclusió. A partir d'aquí hem d'entendre com opera el racisme, perquè té diferents formes o diferents vies. El racisme estructural és aquell que ja està impregnat de forma invisible en la nostra societat, una estructura econòmica, com deia, tota la crisi de les cures, com les dones migrades de Via Yala, d'Amèrica del Sud, venen aquí a fer-se càrrec d'aquestes cures i com allà ningú està cuidant de les seves famílies. O sigui, tota aquesta qüestió estructural que organitza el món en l'àmbit de la vida, les relacions socials i també, evidentment, en l'àmbit subjectiu, com emocionalment o com a nivell de salut mental et pots projectar si veus aquestes mancances i aquestes limitacions a nivell social. El racisme institucional, llavors, l'entendríem com és la manera en què té de funcionar el racisme estructural, és a dir, necessita d'institucions el racisme per poder funcionar. No és una qüestió el que us deia, de l'extrema dreta o una qüestió de la gent racista, o sigui, una qüestió de racisme, un exemple de racisme institucional seria la llei d'estrangeria. La llei d'estrangeria actualment el que fa és posar molt difícil i vulnerar els drets de les persones migrades i racialitzades, migrades en aquest cas, o racialitzades si has nascut a Catalunya, però tens pares que no són de l'àmbit europeu, i com genera aquestes pràctiques, com es generen també els protocols. Seria veure quines són les eines que ens donen les institucions que tenim a la nostra societat per poder fer útil, pràctic, el racisme. El racisme social es tradueix més en
totes aquestes qüestions verbals, totes aquestes validacions, no? O inclús com els nostres imaginaris socials estan allà i gràcies al racisme institucional aquest imaginari s'acaba executant i nosaltres acabem com reafirmant-nos que evidentment, que clar, és que és així, no? Perquè, clar, és una mica el que es té amb el patriarcat, no? O amb la tradicionalitat, no? Des de la perspectiva de gènere, doncs també amb el racisme. La racialització per si és un concepte que també té molt de debat a nivell subjectiu, però bàsicament, per no entrar tampoc en la racialització, és aquest estatus, és aquesta manera com se t'adjudiquen drets en funció també del tipus de persona o del tipus de raça o el tipus de derivació d'un grup, no? És a dir, podem tenir persones racialitzades gitanes, podem tenir persones afrodescendents, podem tenir de l'Àsia, no? Podem tenir diferents racialitzacions que també van carregades d'unes connotacions negatives, no? I també van carregades d'unes certes maneres d'entendre el seu món, no? D'aquelles persones. La discriminació racial potser ho tenim totes més clar, no? Que és aquell prejudici, aquell assetjament o aquella restricció pel fet d'una qüestió religiosa, una qüestió de fenotip, una qüestió de color de pell, de nacionalitat o d'origen ètnic. La segregació racial és aquell procés de la institucionalització, no com a vegades s'entén, la segregació és que segreguen, no? S'escolta a vegades, o és que es fan guetos, no? No és... La segregació racial és com la institució marginalitza, excloeix i discrimina a les persones amb marcadors racials. O sigui, és com expulsa, per exemple, a la perifèria aquelles persones racialitzades. Repeteixo, no és casualitat. Hi ha darrere sistemes, eines, lleis, dificultats, obstacles que no fan que sigui casual, no? Vaig a donar-me més pressa. Pel que fa als reptes, quins reptes podem trobar en l'atenció de la salut sexual i reproductiva? Em feia la pregunta, no? Com estem reproduint conscient o inconscientment el racisme quan treballem la temàtica de la sexualitat? Sigui conscient o inconscientment, s'està fent. Per tant, hem d'aturar-ho. Qüestions que porto per experiència personal, pel background professional i pel que hem anat recollint, no? De forma sistemàtica hi ha una sospita permanent per part dels serveis públics cap a la població migrada i racialitzada. No? És aquesta criminalització. Sempre hi ha una sospita. I és perquè és una població migrada i perquè és racialitzada. No hi ha una sospita objectiva. Evidentment que hem d'atendre, hem de protegir, hem d'erradicar certes violències o certes línies vermelles en el moment que veiem que objectivament les tenim. Però resulta que els indicadors no acostumen a ser quan va amb la població migrada racialitzada, no? També ens passa amb el perfilament ètnico-racial amb la policia, no? Com hi ha moltes més persones que són racialitzades que tenen aquest perfilament, però després a nivell de delictes no té sentit, perquè no és que siguin més les persones racialitzades les que cometen aquests delictes, no? Per tant, això és un qüestionament. La racialització i l'assignació de certs comportaments, això també ja us ho he comentat, no? En el cas català, a Catalunya, com s'expressa la racialització? Doncs l'antigitanisme, és a dir, com al poble gitano se li assignen unes formes de fer que no es consideren vàlides, perquè també hi ha un sistema capitalista, perquè hi ha un sistema de vida que ens emana i que ens hem sociabilitzat amb ell
i no ens permet, o deliberadament no s'accepten aquestes formes. La islamofòbia també, què en pensem, també des dels feminismes negres i des dels feminismes àrabs, com es parla dels drets de les dones de l'islam, perquè des dels feminismes blancs a vegades no es parla dels drets de les dones de les mateixes formes, inclús es generen exclusions. La negrefòbia també, com al negre se li assignen certes categories racials i certes connotacions, sempre des d'una visió negativa. Aquí també volia com comentar com aquelles noies, però no només són noies i nenes i dones, sinó també són homes racialitzats, són revictimitzats i des de la pràctica professional, sense aparentment estar exercint aquesta violència institucional, o sigui, com amb el relat que podem portar ara aquí, un dels relats de les noies del procés participatiu, com deia que en diferents ocasions en l'àmbit sanitari li havien fet aquesta inspecció des del protocol de mutilació genital femenina. Quan, si no tenim indicadors de risc que ens guiïn a fer aquesta intervenció, doncs el que estem fent és això, és vulnerar el dret d'aquestes dones constantment. Llavors ens hem de repensar com estem actuant. Ens hem de repensar quina és la nostra pràctica professional. Això es vincula molt al nacionalisme metodològic, aquesta palabrota, aquesta palabreja, el nacionalisme metodològic a sociologia, el que fa és que les metodologies d'anàlisi d'una realitat social es vinculen molt a la nacionalitat d'aquella persona. Per tant, en el moment que entri una persona que és de Mali, jo considero automàticament que hi ha mutilació genital femenina, per exemple, sense explorar, abordar, conèixer, generar vincle, veure si hi ha indicadors de risc objectius que em fan arribar a fer aquesta inspecció, com comentava la noia. I això ho podem extrapolar i vosaltres segurament que teniu més exemples en la vostra pràctica professional ho podeu extrapolar amb molts més exemples, estic segura. Com homogeneïtzem les cultures, com pensem que les dones del Pakistan ja són així. O com a Guinea Equatorial hi ha poligàmia, el fet de tenir fills per elles no és tan important com per nosaltres. Per nosaltres som una família nuclear i considerem els fills. Vull dir, com aquesta homogeneïtzació el que fa és invisibilitzar les desigualtats que estan patint aquelles persones. O sigui, com quan estem fent aquesta atenció, si jo no veig més enllà, què és tot allò que m'estic perdent? I tot allò que m'estic perdent segur que pot fer molt més enriquidora la meva intervenció. Després, també, altres reptes. Quins materials didàctics utilitzem? Els cossos que apareixen als diagrames mèdics o a les consultes són persones racialitzades, normalment són persones blanques. I això ho vinculo també amb què passa quan apareixen els cossos o les corporalitats racialitzades. Sempre estan vinculades més a aquesta hipersexualització, igual que a la dona sempre se li diu que està, des de la perspectiva de gènere, la dona està cosificada sexualment, doncs com des de la racialització de les dones com està hipersexualitzada i com es sexualitza molt i com això està vinculat amb l'autonomia de viure la sexualitat d'una jove racialitzada i com funciona també tot el tema del consentiment cap a la nenitud. Per tant, veient totes les maneres de com podem estar vulnerant els drets i les maneres de com les nostres creences com a persones individus que ens hem sociabilitzat en una societat que no ens han explicat com va ser el colonialisme, que no ens ha explicat que hi ha aquestes vulneracions, que hi ha aquests delictes d'odi, que hi ha
aquesta falta d'oportunitats i com se'ns ha invisibilitzat molt. Com podem, des de la pròpia intervenció, l'atenció, la prevenció, cadascuna des del seu àmbit, com analitzem l'accés a drets, recursos i oportunitats, l'atenció professional, els enfocaments, els protocols, la relació que s'estableix amb les joves i els adolescents ateses amb els objectius de la intervenció. O sigui, quins objectius persegueix la vostra intervenció quan esteu adreçant-vos a joves racialitzats o racialitzades i feu aquesta recomanació des d'on ho esteu dient, no? També sent clars i també sent superimportant aquesta revisió del privilegi, no? Com jo estic dient, doncs, és que m'ha faltat una altra vegada aquesta senyora per tercera vegada o per segona vegada a consulta. És que, clar, és que sempre són iguals. Ostres, hem pensat què hi ha darrere, no? Des d'aquí, la interseccionalitat crec que juga un paper clau, no? O sigui, avui no porto respostes avui no porto respostes perquè, evidentment, que hem de canviar les mirades, hem de sentar-nos a pensar molt i és un repte que tenim a nivell de societat. Però sí que penso que la interseccionalitat ens ajuda molt. Aquest terme ara està molt de moda, però crec que és important fer una mica de genealogia i veure que això ve dels feminismes negres, que això són dones feministes, negres, racialitzades, que als Estats Units, lesbianes, queers, trans, que als Estats Units als anys 80, 90 reuneixen i diuen, bueno, aquí falta alguna cosa, aquí no se'ns està tenint en compte i es pensen des de la interseccionalitat doncs, totes les desigualtats que hi ha darrere d'aquella persona, no? O sigui, quan estem atenent a una jove, quan estem atenent a una dona, estem veient tot el que hi ha darrere. No és per fer un sumatori dels diferents eixos de discriminació, és per valorar i per posar atenció a com nosaltres podem millorar la nostra pràctica o com podem entendre el que està passant en aquell subjecte amb el que jo estic fent la intervenció. Llavors, si jo dic és que fa 2 o 3, és que és la segona o tercera vegada que no em ve a consulta per posar-se al dia o el que sigui, doncs jo pensaré, és que potser és una dona, és racialitzada, estàs treballant en una situació possiblement precaritzada, perquè estructuralment es donen aquestes situacions, segurament a nivell d'horaris laborals no s'ho pot combinar. Llavors, hem de fer com una anàlisi per adaptar-nos i fer que els serveis no siguin tan sectorials i tan estandarditzats i que puguem veure com intersecciona. La perspectiva interseccional busca capturar les conseqüències estructurals i dinàmiques de la interacció de 2 o més eixos de subordinació, tracta la forma en què el racisme, el patriarcat, l'opressió de classe i altres sistemes d'opressió creen desigualtats bàsiques que estructuren les posicions relatives de les dones, les races, les classes, les ètnies i de més. Invisibilitzar-ho el que fa és generar aquestes conseqüències cap a les persones. Llavors, continuant una mica o veient quin abordatge podem fer també per millorar o reptes o maneres de posar en la pràctica professional, doncs és fer aquesta detecció de necessitats reals des d'una perspectiva antiracista. Si tenim superclares i ja hem incorporat en el nostre dia a dia que el gènere ens travessa, vull dir, hi ha una qüestió que es diu techo de cristal, que hi ha que els més rics de la llista Forbes són blancs, són homes, no? Doncs hem de tenir en compte també la categoria raça com a travessa i com intersecciona amb les altres opressions. Fer una revisió també d'aquests indicadors de risc. I quan jo considero que hi ha risc en aquell cas, des d'on ho estem dient, També és superimportant per anar agilitzant que les persones racialitzades estiguin allà. Considero que
és superimportant que les propostes, en les maneres d'intervenció, inclús en la representació també, hi ha com a representació també social, d'expectatives personals, però forma part d'aquests processos de propostes, de millora, a través de processos participatius, a través de consultes, a través d'espais, també professionals. També hi ha professionals, evidentment, racialitzades, que no sempre estan allà al capdavant. I poder fer aquest disseny de mesures ben operatives. Llavors, com a reflexions finals, com podem a la nostra pràctica diària i professional millorar el benestar, que és el que volem, el benestar entès com el que ells volen o elles volen fer. Del jovent racialitzat pel que fa als drets sexuals i reproductius, doncs he resumit el que considero així com més important, però evidentment que ens podem seure a continuar debatint, a continuar repensant, però és com reconèixer com opera aquesta interseccionalitat abans de qüestionar, abans de criminalitzar. Aquesta necessitat d'aplicació de la perspectiva antiracista, com entenem que és necessària, que anem tard i que no és una qüestió que ha de caure en la pròpia personalitat d'aquella professional, sinó que és una qüestió de govern, és una qüestió de democràcia, és una qüestió ja de mandats, de drets humans. Aquesta inclusió de les diferents representativitats que representin realment com està la societat catalana, que també en les consultes puguem veure persones racialitzades que ens atenen, que en els nostres equips hi hagi persones racialitzades, o també que les puguem incloure en el que fan el procés de revisió de programes, de necessitats, de què volem. Analitzar quins són els reptes pendents també en el nostre espai, és a dir, en el meu espai, en el meu barri, en el meu programa, en quins són els meus reptes que tinc en relació, els he d'identificar. I si no tinc aquesta capacitat o no tinc aquesta formació crítica de veure aquestes qüestions, com a través de la categoria racial poder fer aquesta externalització o demanar aquest acompanyament. I sobretot també tenir aquest compromís actiu, perquè crec que es pot combatre el racisme també des de l'àmbit dels drets sexuals i reproductius, tenint en compte que totes les persones, al marge de la seva racialització i al marge de la seva blanquitud, puguin tenir garantides els drets sexuals i reproductius. Crec que és una manera de poder ser actives i ser agents claus en no revictimitzar i en no posar excuses de que no coneixem i en no posar excuses de que és inconscient o de més. Doncs fins aquí la meva intervenció. Anem a treure la presentació i tornem. Tenim preguntes i respostes.